sóc en Jordi Foz, secretari de Transparència i Govern Obert. Se m'ha convidat per presentar aquest acte. Per mi, bé, és una sort poder estar aquí, perquè crec que és una iniciativa molt encertada i molt necessària, i espero que sigui d'utilitat per tots vosaltres. El Govern Obert, en essència, el que busca és implicar la ciutadania amb el cogovern. El que vol és que mitjançant la transparència, mitjançant el coneixement i la informació de l'administració pública, els ciutadans tinguin la capacitat de participar i comprometre's amb la presa de decisions i no haver-ho de fer en el buit. I per tant, per poder entendre totes les polítiques de govern obert i en part les polítiques relatives als grups d'interès hi tenen molt a veure, cal entendre quin... Se'm sent ara? Bé, veig que parlaré una mica més fort, ho acostaré al micro. Deia que per entendre bé les polítiques relatives als grups d'interès i el control de la influència, cal emmarcar-les amb les polítiques de govern obert. I les polítiques de govern el que busquen és això, obrir el govern, el cogovern, afavorir que els ciutadans tinguin prou informació per poder participar en la presa de decisions. I això té a veure també amb el bon funcionament de les democràcies. Ara es parla molt de la crisi de confiança, ara se'n torna a parlar encara amb més força amb tota l'agudització del fenomen del populisme. I perquè hi hagi confiança cal buscar i assolir un equilibri difícil. D'una banda, cal donar eines a la ciutadania perquè controli. Per tant, en certa manera, ha d'haver-hi un punt de sospita, un punt de desconfiança, però a la vegada cal construir eines col·laboratives, eines de participació, que permetin a la ciutadania i a la societat civil implicar-se en la presa de decisions perquè la democràcia funcioni bé i perquè es puguin adoptar decisions amb la participació de tothom i, per tant, que generin confiança i permetin que l'oli que ha de fer funcionar les institucions existeixi. Per tant, és aquest equilibri difícil entre confiança i mirada crítica des de fora. I els grups d'interès tenen molt a veure amb tot això. Crec que una de les coses que hem de tenir sempre clar és que quan la llei de transparència va optar per parlar de grups d'interès i no parlar de lobbies, era precisament perquè la llei visualitzava els grups d'interès com una cosa positiva. Amb les polítiques de govern obert, que tenen l'eix de transparència, l'eix de participació, l'eix de dades obertes, però també l'eix de col·laboració públic-privat o públic-social, entenen que la presa de decisions perquè funcioni i el govern perquè funcioni ha de fer-ho conjuntament amb la societat civil. Per tant, per definició, les polítiques de govern obert no consideren negatiu la influència o l'interès o la defensa de posicions, al revés. Consideren que per poder prendre decisions adequadament el govern necessita necessàriament informar-se i col·laborar amb la societat civil. Per què? Perquè sabem que sempre hi ha molta més informació a fora que dins de l'administració pública, per molta informació que hi hagi a l'administració pública. I sabem que es prenen millor les decisions col·lectivament que dins d'un despatx. Algú finalment segurament haurà de prendre la decisió final dins d'un despatx, però sabem que si aquesta decisió es veu enriquida per la participació de molta gent, la decisió serà més adequada. De fet, amb participació ciutadana s'explica i es defensa que la deliberació és necessària per tres motius: per la confiança, perquè la gent se senti implicada i que les decisions, tinc la sensació que les decisions no es prenen a la seva esquena; en segon lloc, per prendre millors decisions, perquè sabem que si s'aporten diferents mirades es detecten millors problemes i es solucionen millor que si es prenen les decisions individualment, i perquè si les decisions es prenen amb la participació de molta gent i de molts actors, després les polítiques públiques seran més fàcils d'aplicar, seran més eficients. Les decisions preses en el buit potser faran una llei molt maca, però que després serà molt difícil d'aplicar.
Per tant, el primer que volia transmetre és que les polítiques de govern obert i la regulació dels grups d'interès s'ha de veure des d'aquesta perspectiva, des d'una perspectiva en positiu, des de la perspectiva de conèixer i fer pública l'activitat dels grups d'interès, que és una activitat positiva per prendre decisions. Ara bé, també hi cal tenir en compte alguns condicionants. Aquests condicionants són que la ciutadania té la percepció, justa o no, jo crec que en part justa, que hi ha gent que té molta més capacitat d'accés en el poder públic que d'altra gent. I per tant, això no passa res, és com funciona la ciutat en la qual vivim, però és bo que això sigui transparent, que sigui obert i que se sàpiga qui està accedint en els alts càrrecs perquè hi hagi més equitat. El fet de sàpiga qui es reuneix amb un alt càrrec no vol dir que aquest alt càrrec estigui obligat a reunir-se o amb un alcalde, no vol dir que aquest alcalde s'hagi de reunir amb qualsevol altre que li demani perquè s'ha reunit prèviament amb algú, però diguem-ne que ho haurà d'explicar millor. Haurà d'explicar millor, mira, amb ells em vaig reunir, amb un altre considero que no, però haurà de tenir un motiu i una explicació. I aquesta transparència se suposa que afavorirà més equitat amb les decisions i afavorirà que es reuneixin reunions més equitatives, o sigui que no hi hagi gent que sempre tingui dret d'accés directe i gent que no el tingui mai. Aquesta seria una cosa important, un matís important al que us he explicat abans. L'altre és el tema de la petjada. Per analitzar les normes i entendre com es prenen les decisions és molt important conèixer qui ha influït i que això quedi rastre i que si hi ha, que es lliuren documents o propostes legislatives o propostes reglamentàries o propostes de modificació de planejament urbanístic legítimes, però això quedi traçat i es conegui i es pugui compartir per saber i després com s'han pres aquelles decisions i quina és la finalitat d'aquella decisió i perquè si hi ha una persona o una entitat o un grup d'interès que té una mirada alternativa també la pugui comunicar. Jo crec que la modificació que avui volem presentar amb aquestes jornades tan encertades, crec jo, del decret llei respon a aquesta filosofia. Com el que es tracta és que hi hagi el màxim de transparència i de no posar i minimitzar les traves en els grups d'interès, és molt millor pels grups d'interès que et puguis inscriure en un únic registre i que això serveixi per totes les administracions i tot el sector públic i tothom que està obligat a tenir un grup d'interès i que amb un sol pas, una sola inscripció et pugui servir per tothom. Això és una cosa que el decret llei permet, sense perjudici que els ajuntaments que vulguin poden tenir el seu propi registre. I una segona cosa que permet el decret llei és que puguis estandarditzar les dades i controlar i per tant que el ciutadà pugui a mitjà termini tenir una visió panoràmica de tota Catalunya de amb qui interlocuten els grups d'interès, que és el que realment importa. Això és una cosa que el decret llei permet. D'això en parlarà ara amb molt més profunditat el director general, el Xavier Bernadí. Ara el que cal és aplicar aquest decret llei, implementar-lo, sabem que genera molts dubtes i per això també hem fet aquesta jornada. No és un tema fàcil, en som conscients, és un tema complex i per fer-ho hem cregut necessari parlar de diferents temes que ara us exposaré. A banda del que avui estem fent, segurament intentarem fer altres jornades territorialitzades, sapigueu que també que estem treballant a fons en aquest tema dins la xarxa de governs transparents, amb les entitats municipalistes, amb les diputacions i amb el Consorci AOC. Una de les coses que estem intentant és clarificar una mica els criteris i la definició de grups d'interès i sobretot ajudar a entendre als càrrecs locals quin tipus d'activitat es considera influència i quin tipus d'activitat no es considera influència. D'això també tindrem ocasió de parlar-ne avui. Per tant, agrair a tothom que estigui avui aquí, agrair la feina que esteu fent i posar-nos a la vostra disposició per aclarir dubtes, solucionar problemes que entenc que n'hi hauran, però que crec que valen la pena pels objectius de govern obert i de transparència que abans he esmentat. I dit això, passo a presentar breument el calendari per iniciar la jornada. En primer lloc, parlarà el Xavier Bernadí, ja us ho he comentat, farà 5 cèntims als grans objectius del decret llei 1/2017. Després, aprofitant que tinc
que tenim la Núria Espunt, directora general de Transparència de les Obertes i Qualitat Democràtica, a la meva dreta, farem un petit debat entre nosaltres i amb vosaltres sobre el decret llei, la seva necessitat i la problemàtica que genera els grups d'interès. I després entrarem en una fase més operativa amb una doble vessant. En primer lloc, el Manuel Nieto, coordinador de l'àrea TIC del Departament de Justícia, us explicarà les solucions tecnològiques per garantir la difusió i consulta dels grups d'interès de cada administració, com s'està preparant tota l'adaptació del registre a aquesta nova realitat de ser un registre únic al servei de totes les administracions de Catalunya. I en segon lloc, el Xavier Puig, cap de l'àrea TIC del Departament d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència, explicarà el seguiment i registre de l'activitat dels grups d'interès de l'administració de la Generalitat i altres administracions. És a dir, tota la plataforma tècnica que estem posant en marxa per controlar l'activitat i les agendes, de manera que la alimentació del registre de les activitats acabi sent bastant automàtica i que no requereixi més obligacions de les necessàries pels grups d'interès. Aquí també ens acompanyarà la Marta Arderiu, subdirectora de Tecnologia i Serveis de l'OOC, i també aprofitarem per fer un petit debat entre les dues persones que parlaran i el públic. I finalment hi haurà una cloenda amb el director del centre, a qui li agraïm que ens hagi deixat utilitzar aquest espai fantàstic. Sí. Val. Molt bé, doncs acabo i finalment parlarà el Gabriel Capilla, que és el director del centre, a qui li agraïm que haguem pogut gaudir d'aquest espai, i el director general de Dret i Entitats Jurídiques, finalment. Director.